La situació política catalana està bloquejada i continua empantanegada. Així ho creu l'exdiputat de Catalunya Sí que es pot al Parlament, Joan Coscubiela, que ha estat aquest dilluns a Granollers presentant el llibre Empantanados, una alternativa federal al soviet carlista. He intentat explicar la situació a la que hem arribat, quines són les seves causes, en aquests moments que s'està intentant reescriure la història del procés, com si tot comencés a l'1 d'octubre, hi ha una situació prèvia, i també les raons per les quals la cosa ha acabat empantanegada. Coscubiela ha dit en la xerrada que no creu que s'arribi a l'opció d'investir Puigdemont el 14 de maig. A més, considera que, tot i que Puigdemont diu que no vol eleccions, els seus fets no diuen el mateix, sinó que, segons Coscubiela, pot tenir temptacions d'anar a eleccions per treballar en la configuració d'un moviment independentista únic. Amb tot, creu que la situació és constantment canviant i que ara per ara no hi ha una solució única. Sortir amb majúscules jo no la veig. En tot cas, el que hi ha són microsolucions que passen inexorablement perquè es produeixi una investidura efectiva, perquè es configuri govern, perquè s'intenti normalitzar la situació a partir de la desaparició del 155 i que això propici també una cosa bàsica, que és la sortida de la presó de les persones que avui estan empresonades. La taula rodona ha estat seguida per nombrosos representants sindicals i de partits com Iniciativa, Podem o el PSC de la comarca. La xerrada ha anat precedida d'una anècdota. Abans de començar l'acte, els responsables de la mitja marató Granollers, Les Franqueses, La Garriga, han lliurat a Coscubiela el trofeu que l'acredita com el millor corredor nascut l'any 1954 de la mitja d'aquest any.